no hagi arribat el senyor González. Són 2:15, no hi acostuma a ser aquí. Esclar que ell viu a Gràcia i ha d'agafar el 39, i avui trobar un 39 és més difícil que trobar un català tossa. Calla. Ara potser serà ell. Digui! No hi és en aquest moment. Sí, qui és vostè? Ah, carambes, no l'havia conegut, González. Com és que no ve? Són 2:15, ja. No li passa res, doncs per què no ve? Ah, la seva senyora. Ah, està bé. I què ha estat, això? Neno, nena? Ni una cosa ni l'altra. Escolti, suposo que la seva senyora ha tingut una gramola, un aparell de ràdio. Què et diu ara? 3 criatures de cop. Mare de Déu, senyor. Mare de Déu! Mare de Déu, senyor! Mami, sí, però sí, o què ha de fer? Em penso que el primer que ha de fer és despedir la llevadora, vostè, González. Oh, ja ho crec, treballa massa, aquesta dona. Oh, ja ho suposo que no se'n vol anar. Si cobra tant la peça no se n'anirà. Mena, però no es posi així, no cridi. Però què és això, González? Però per la... Està desfet, aquest home està acabat. Però escolti, pensi que hi ha hagut casos hasta de 4. Home, ja ho sé que no és un consol, però què vol que li digui? Doncs animis. Doncs resign. Sí, però, home, per l'amor de Déu, González. Però no cridi, home, però no es deses... Per l'amor... Però per l'amor de Déu, home, no... 3 nenes, mare, repetits i tot. Sí, home, però, home, per l'amor de Déu, González, pensi una miqueta amb els punts. Home, ja ho sé que no és un consol, però... fugir. Ara no pot fugir, vostè. Vostè ha d'aguantar aquí. Però, per l'amor de Déu, home, sembla mentida que tingui els anys. Sí. Però quan fa que no en surt cap ara, González? Doncs ho veu, home, això potser parat. Bueno, apa, no s'ho agafi així. Vostè s'ha d'animar, ho sent? Prenguis alguna cosa. O si no té res, no prengui res. Jo li deia, però si tenia alguna cosa mal. Bé, doncs vingui quan vulgui, que ja li diré al jefe el que ha passat. Sí, home, no se'n preocupi ara de la feina, vingui. I ara, quines preocupacions, de quin nom els hi ha de posar, home? Posi'ls un número, de moment. Bé, sí, home, però no cridi, home, li torno... Apa, per l'amor de Déu, que sí, home, vingui quan vulgui. Apa, i felicitats, González, dintre la desgràcia. Home, sí. Bé, què vols? Apa, González, que ara tots plegats tenim prou feina, Vingui quan vulgui, home, no li dic, no es preocupi. Apa, adiós, González. Sí, senyor. Apa, adiós, veti. Apa, pensi, home, González. Mare, pobre González. Llavors, la seva dona acaba de tenir 3 criatures. L'únic que la seva dona es troba bé, el que comença a trobar-se malament és ell. No m'estranya, per això no m'estranya. Ja li he dit que pensés en els punts, que pensés en tot això, però vaja, de la forma que el veig jo tan atropellat aquest home, no els podrà pas arribar a cobrar els punts. Ja cal que treballi, ara. Bé, de fet, ja treballa per les meves. Pobre González. Ara que aquest matrimoni començava a ser feliç, perquè aquest matrimoni era un matrimoni que durant 5 anys havien tingut una criatura cada any i ara feia 3 anys que reposaven. Doncs ara, de cop i volta, catacrac! Els endarrerits i tot.